La Setmana Santa ha estat rodona per als hotels i restaurants del territori. Així de clar, el sector està molt satisfet amb el moviment i l'ocupació dels darrers dies, coincidint amb les vacances de Pasqua. El bon temps primaveral l'ha acompanyat i molt la darrera setmana, amb sol i temperatures suaus pràcticament cada dia. Malgrat grans preocupacions a l'hora de fer grans despeses, com la inflació, la campanya de Setmana Santa s'ha superat amb molt bona nota. Una nota que és un excel·lent no només si es miren les últimes Pasqües pandèmiques, sinó també si ens fixem en la del 2019 i les anteriors. Si fem la comparativa prepandèmia, podríem dir que estem millor. És a dir, hem tingut una Setmana Santa amb més bona ocupació i amb més ganes, sobretot amb moltes més ganes, i per tant això doncs, bé, ens anima a afrontar una temporada d'estiu doncs, amb molt de coratge i amb molta simpatia per part dels clients que tenen ganes de tornar a la Costa Daurada i a les Terres de l'Ebre i que estan fent reserves ja. Els hotels i càmpings de la Costa Daurada s'activen turísticament per Setmana Santa, una època de l'any en què els tornejos esportius propis d'aquesta època afavoreixen l'ocupació. Enguany hi ha hagut una ració d'esdeveniments més generosa del que és habitual. Tot plegat ha fet rondar l'ocupació mitjana entre el 80 i el 90%. No és una època en què la gent d'arreu d'Espanya viatja, surt i aquests quatre dies aprofita, bàsicament. I també, però també hi ha gent que venen de fora per competicions esportives d'altres països. Vull dir, el tema esport ha sigut, és una part important del turisme de Setmana Santa i venen gent de tercers països també. La restauració també qualifica la Setmana Santa d'enguany gairebé com a immillorable. La satisfacció és màxima després de veure com terrasses i interiors han estat plens dia sí, dia també. Una meravella. Hem pogut veure carrers plens, el clima ens ha acompanyat, ha donat aquesta llum, no?, que encara fa doncs, més atractives les nostres ciutats. Tradició, cultura, gastronomia, doncs hem pogut veure en un període que no és pur de platja, doncs hem vist els carrers plens, terrasses plenes, doncs ha sigut un goig. Podríem dir que ha sigut una Setmana Santa de les històriques. Els restauradors coincideixen a indicar que el parèntesi entre Nadal i Setmana Santa en aquest inici de 2023 ha estat millor del que esperaven. Ara, amb aquesta gran entrada a la primavera, encara en l'estiu amb les piles carregades. Esto es un poquito el presagio del verano, ¿no? Esto nos hace ver un poquito cómo va a ser el verano y la verdad que estamos muy contentos y ya nos tocaba que los problemas sean otros, los que tenemos todos los veranos con el tema del personal y demás, pero bueno, todo, más vale que los problemas sean por exceso de trabajo que no por falta, claro. Abans d'arribar a l'estiu, hotels i restaurants ja tenen la mirada posada en dates com Sant Jordi, el Pont de Maig, la segona Pasqua o Sant Joan.